benvingudes a l'acte de lliurament de la segona edició dels Premis Catalunya d'Ecodisseny 2017. Per la seva ambició, la seva predisposició, la capacitat de pensar en gran, de pensar en sentit transcendent. I això és molt important. Aquells països que abracen aquests valors són els països que, sens dubte, progressen. L'anunci que veuen aquests infants, apel·lant-nos a nosaltres, i ha posat aquella cita que volem que sigui perenne, a l'hora no només de motivar allò que defensem des del Departament de Territori i Sostenibilitat o des del Govern de Catalunya, sinó el conjunt de la societat. Aquella cita tan potent que diu que nosaltres tenim el planeta no com una herència dels nostres pares, sinó com un préstec dels nostres fills. Això és el que avui hem volgut subratllar, premiar i reconèixer. Aquest sentit de transcendència, d'entendre que nosaltres, si volem i voldrem, podem ser una generació que no només salvi el planeta, sinó que sigui capaç de deixar en els nostres fills no només un país i un planeta viables, sinó un país i un planeta millors. Gràcies per fer-ho possible, gràcies pel seu coratge, gràcies per la seva inspiració que ens inspira tots.